Aquesta és una continuació sobre el que jo entenc que és la meva filosofia de la vida, amb la qual la interpreto en funció de la meva obra, i en funció d'aquesta obra meva doncs, surten aquests personatges que sempre surten de color blanc, perquè intento representar el que és l'espírit humà que jo entenc que és positiu i bo, és la ingenuïtat, d'alguna manera, i que repeteixo, ja dic, de fa molt de temps, perquè la meva preocupació és aquesta, és la humanitat.